en el burot que hi ha a l'Avinguda de Sant Joan de les Abadeses, és un burot que es va rehabilitar, que està bé, que es va pintar i per tant que és, és una figura significativa de la ciutat, d'unes determinades èpoques que es cobraven els impostos per entrar a la ciutat, per entrar amb mercaderies a la ciutat, els burots, doncs n'hi ha un que està ocupat, està ple de cortines i de diferents artilugis, doncs suposo que algú hi viu i per tant seria convenient doncs, que aquesta persona que viu allà se li doni un habitacle o se li doni una solució i que per tant allò continuï sent el burot com havia estat sempre. Som coneixedors de que hi ha una persona visquent en el burot de la carretera de Sant Joan les Abadeses, també en som coneixedors als serveis socials, fa molt de temps que aquesta persona està allà, va marxar un temps, ara ja ha tornat a entrar, lamentablement no disposem de tots els habitatges que voldrien pretendre aquestes situacions i cada vegada doncs, que incorporem un nou habitatge van a la taula d'emergència. A la taula d'emergència hi ha gent d'habitatge, hi ha gent de serveis socials, prioritzem sempre on hi ha menors que siguin els primers a accedir a aquest habitatge que ens en continuen faltant. I bé, aquest senyor doncs, viu en unes condicions lamentables, i sap molt de greu, però no podem entre tots donar-li una solució immediata.